de Terrassa, Jordi Ballart, ha inaugurat aquesta tarda el casal cívic de Can Aurell, ubicat a l'antiga fàbrica Sàfil. Aquest equipament ha estat rehabilitat per poder-hi acollir activitats de diverses entitats, com la seu de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa i les oficines dels serveis socials de Can Aurell. De seguida us ho expliquem, abans fem un repàs al sumari. Es fa una prova pilot a 6 carrers del centre per estudiar l'eficiència de diversos tipus de llums LED. Els veïns podran opinar i l'Ajuntament escollirà el sistema que s'instal·larà a les renovacions de l'enllumenat. Els bancs són els titulars de la majoria de pisos buits al barri de Montserrat. En la majoria dels casos, aquestes entitats financeres no es fan càrrec de les quotes de les comunitats. El Centre Cultural acull l'exposició Maria Rius i Camps, la mar d'imatge, fins al 31 de març. La mostra recull la trajectòria de l'artista a través d'una vuitantena d'il·lustracions originals. El Terrassa afronta un seriós compromís al camp de la Rapitenca amb l'objectiu de sumar la segona victòria consecutiva. Repassarem l'última hora d'aquest partit al bloc d'esports, on també parlarem del Campionat d'Espanya d'hoquei sala i de la primera llista facilitada per Adrian Locke per viatjar a València per preparar la World League. Com els dèiem, els veïns de Can Aurell tenen un nou espai de trobada. Es tracta del nou casal cívic del barri que aquesta mateixa tarda s'ha inaugurat a l'antiga Sàfil. L'equipament cívic compta amb uns 800 metres quadrats i els treballs de rehabilitació i l'adequació, que han tingut un pressupost de 800.000 euros, van començar el setembre de 2011. Can Aurell estrena nou casal de barri en un espai remodelat a l'antiga fàbrica Sàfil a la plaça del Tin. Fins ara l'entitat veïnal disposava d'un local compartit amb d'altres entitats del barri al carrer Blasco de Garay. Aquest divendres l'alcalde de Terrassa, acompanyat de regidors i representants veïnals, han inaugurat el nou espai que fomentarà l'associacionisme i dinamitzarà les entitats. Ajudar a dinamitzar tot el barri, o sigui, en el sentit de fer una sèrie de tallers, de cursets, de xerrades i respondre doncs, a inquietuds, iniciatives que tinguin vostès com a veïns d'aquest barri, sempre dintre l'àmbit de ciutadà, doncs, de l'interès de reforçar el teixit associatiu, de que tots ens coneguem una miqueta més. Equipaments on hi hagin entitats veïnals, on hi hagin entitats, com és el cas, que treballin per a les persones amb discapacitat, entitats culturals, entitats de tot tipus. Aquest és, com deia, doncs, l'exemple a seguir i això és el que volem des de l'Ajuntament i, sobretot, equipaments en el qual s'avanci doncs, cap a un model de corresponsabilitat en el qual doncs, les entitats també tinguin més protagonisme, tinguin més paper a l'hora de gestionar-los. L'Associació de Veïns compartirà espais amb la Fundació Prodis al costat, l'Associació de Dones del Centre, l'Associació Acord, la companyia Buit de Teatre i la Coordinadora Capaç. També s'hi trasllada la Federació d'Associacions de Veïns, fins ara al carrer Cisterna, i els serveis socials de Can Aurell que ocuparan la planta baixa. Nombrosos veïns han descobert les noves instal·lacions que reparteixen dues plantes amb un total de gairebé 800 metres quadrats. L'equipament disposa de sales polivalents, espais multifuncionals, despatxos i una cuina. També s'ha rehabilitat la façana i la coberta. Tot plegat ha costat 793.000 euros. A la festa s'ha fet una xocolatada i l'actuació del grup musical Aula i Mar. Coincidint amb la inauguració, també s'ha fet una recollida solidària d'aliments per al rebost. L'Ajuntament està estudiant instal·lar llums de LED, per això s'està fent una prova pilot a 6 carrers del centre, que durarà un any i mig. Els ciutadans podran opinar sobre la qualitat d'aquests tipus de llum i a partir d'aquí es farà una valoració per escollir el sistema que s'instal·larà a les renovacions de l'enllumenat que es facin en un futur. 6 carrers del centre formen part d'una prova pilot per estudiar l'eficiència de diversos tipus de llumeneres de LEDs. El consistori ha signat un conveni de col·laboració amb 3 empreses d'enllumenat públic que podrien reduir el consum energètic a la meitat, però que fins ara només s'han provat en laboratoris. Durant 18 mesos es provaran 57 punts de llum en diversos trams dels carrers Sant Llorenç, Pantà, Sant Valentí, Sant Gaietà, Mare de Déu dels Àngels i Montserrat. Són carrers residencials amb trànsit viari i poca activitat comercial. La instal·lació va començar a finals de novembre i es preveu que acabi la setmana vinent. Els ciutadans podran opinar sobre la qualitat d'aquest tipus de llum i a partir d'aquí l'Ajuntament en farà una valoració per escollir el sistema que s'instal·larà en les renovacions de l'enllumenat. D'aquí a un any i mig, quan hagin finalitzat les proves, es tornarà a col·locar l'enllumenat ordinari fins que es valori quin dels sistemes provats és el més adient i a quins carrers s'instal·larà. A Terrassa ja funcionen amb LEDs els semàfors i de manera puntual l'enllumenat públic en espais com la Rambla de Guera.
El vent bufarà amb força a Terrassa i a tot el Vallès Occidental aquest dissabte i diumenge. Així ho ha anunciat el Servei Meteorològic de Catalunya. Per aquest motiu, el Centre d'Emergències ha activat el Procicat en fase d'alerta per risc per vent. Per aquest motiu, també, l'Ajuntament recomana als ciutadans i ciutadanes que extremin les mesures de precaució. En aquest sentit, es destaca que s'assegurin tots els elements que es puguin trobar a balcons, terrasses i zones exteriors dels edificis. En cas d'emergència, recordin que s'ha de trucar a la Policia Municipal al 092 o al telèfon d'emergències al 112. I acord total al ple de gener per reclamar a la Generalitat el deute amb el tercer sector. A proposta del Partit dels Socialistes i d'Iniciativa, la resta de formacions han donat suport a reclamar al govern català el pagament del deute que acumula amb entitats socials de la ciutat que treballen en aquest sector. Tots els grups han donat suport a una proposta dels dos partits que formen l'equip de govern per reclamar a la Generalitat el pagament del deute que acumula amb entitats socials de la ciutat que treballen en el tercer sector. També reclamen la concreció d'un calendari amb les partides pressupostàries corresponents i que almenys es garanteixi l'accés a línies de crèdit. Tot i que la proposta no és només d'àmbit local, finalment el Partit Popular s'ha sumat a l'acord. En els darrers mesos, moltes d'aquestes entitats han vingut denunciant de forma reiterada la situació en la que es troben fruit d'aquests impagaments. El darrer cop que en consti ho van fer en el marc del Consell Municipal de Benestar Social, en què realment van llançar un autèntic crit d'alerta, amb què d'alguna manera apuntaven la possibilitat d'una desaparició. El compromís de tots els representants de la nostra ciutat per continuar treballant perquè aquestes persones que fan una feina indispensable, que fan una feina humanitària, que realment davant d'una crisi com aquesta jo crec que estan posant la part més humana i la part que evita que podem veure la part més amarga. Si no som capaços de reaccionar, podem generar un dany que sigui irreversible. És a dir, quan en una administració es tarda més del compte a fer les transferències compromeses, aquesta administració tanmateix té capacitat de poder resistir i de no desaparèixer. Però hi ha determinats entorns, determinades entitats, que si desapareixen perdrem un capital social de primera magnitud que serà molt difícilment recuperable. Les entitats del sector, del tercer sector de Terrassa, han manifestat reiteradament en el Consell de Benestar Social la situació en la que s'encontren y los reiterados incumplimientos de los pagos que tienen pendientes por parte de Generalitat. També Convergència i Unió ha votat a favor, tot i rebre algunes crítiques pels ajustos pressupostaris del govern. Els nacionalistes han avançat que per fer front a despeses tan importants i imprescindibles com aquesta del tercer sector hi haurà una pujada important d'impostos. I l'Ajuntament revisarà les tarifes per minut dels aparcaments soterrats. En un termini de 3 mesos i en el marc de la Comissió Política de Mobilitat s'estudiaran mesures per moderar els preus i crear tarifes especials. Ho ha aprovat el ple a petició del Partit Popular. Els populars, en canvi, no han aconseguit que s'aprovés la revisió de la zona blava. El Partit Popular ha portat al ple de gener el debat sobre l'estacionament a Terrassa, tant en zona blava com dels aparcaments soterrats. El grup ha proposat una revisió a fons de les dues alternatives, però ha obtingut diferent recolzament en cadascuna d'elles. D'una banda, ha aconseguit acordar amb l'equip de govern que s'analitzi l'evolució de les tarifes per minut dels aparcaments terrassencs des de la seva posada en marxa i que s'estudiïn mesures per moderar els preus, així com per crear tarifes especials als caps de setmana, durant les nits i els festius. Aquesta feina es farà en un termini de 3 mesos i en el marc de la Comissió Política de Mobilitat. Nosotros creemos que el fraccionamiento de estas tarifas de otros aparcamientos públicos subterráneos, como los venían comentando, en régimen de rotación horaria por minutos de tiempos de estancia, se deben de revisar y adecuar a las necesidades de la ciudad y de la situación. Actualmente disponemos, por un lado, de una estructura tarifaria que, en su conjunto, ofrece precios elevados y, por otro, no se alcanza las previsiones de uso. Remarcar también que el contexto económico actual es muy diferente de quan es van aprovar les tarifes per minut. Per tant, és important doncs, analitzar i tornar a valorar aquestes tarifes i també doncs, demostrar doncs, que tenim la voluntat d'estudiar i arribar a consensos per preveure o revisar doncs, les noves tarifes amb determinades franges horàries. Penso que també és important doncs, que determinades franges horàries, com les nocturnes, caps de setmana o dies festius, doncs, també puguin tenir
unes tarifes diferenciades. La feina de l'oposició sempre és el control de l'acció de govern i l'impuls de la mateixa. Per tant, tot el que sigui analitzar, aconseguir dades per tal que les nostres iniciatives puguin ser més fonamentades i, per tant, més rigoroses amb el que passa a la ciutat, tindran el nostre suport. D'altra banda, el Partit Popular sol·licitava la revisió de la zona blava Terrassa i ajustar les tarifes d'aquest any. Convergència i Unió s'hi ha mostrat d'acord, però l'equip de govern no li ha donat el seu suport i, per tant, la moció no s'ha aprovat. La formació proposava la divisió en un mínim de 5 zones amb una estructura tarifària diferenciada i establir un sistema d'exempció de pagament en determinats horaris als residents, entre d'altres mesures. Per què proposem revisar la zona blava? D'una manera molt simple i ràpida. Perquè no funciona. I si no funciona, per tant, entenem que s'ha de revisar. I això què vol dir? Que no s'assoleixen aquells objectius o finalitats pels que s'implanta una zona blava. Fonamentalment, garantir l'estacionament en superfície en determinades franges horàries mitjançant la rotació en l'estacionament en zones deficitàries o amb dificultats d'estacionament. Pensem que les tres zones tarifàries, quatre zones d'horari, funcionen bé i cobreixen doncs, els sectors diferents. Jo sí que he parlat abans amb el representant del Partit Popular, amb el senyor Turmo, i m'he ofert doncs, que en el marc de la Comissió Política de Mobilitat doncs, ens facin arribar aquesta proposta. Molt d'acord amb el senyor Turmo, que la ciutat ha crescut molt, que el sistema, la zonificació, potser ja no s'ajusta a la que es requeria doncs, l'any 2002 o inclús l'any 2008, i probablement també el sistema de gestió podria ser ja molt diferent. Malgrat el vot en contra de l'equip de govern, la responsable de mobilitat s'ha compromès a estudiar la petició del PP en la Comissió Política de Mobilitat. En aquest sentit, Convergència i Unió s'ha mostrat favorable a fer en aquest àmbit una anàlisi integral de l'estacionament a la ciutat. I llum verda a la moció presentada per Convergència i Unió per fomentar la masoveria urbana. Tots els grups hi han estat d'acord, excepte el Partit Popular, que s'ha abstingut. El ple de l'Ajuntament ha aprovat amb l'abstenció del Partit Popular una moció per promoure la masoveria urbana. L'Ajuntament assessorarà propietaris d'habitatges buits perquè posin les finques a disposició de llogaters a canvi de tasques de manteniment o bé fer-hi alguna reforma. Tots els grups han estat d'acord en que, si bé no és una solució definitiva als problemes de l'habitatge, sí que es contribueix a resoldre algunes situacions. El Partit Popular ha considerat que no s'ha debatut prou la complexitat tècnica i jurídica de la mesura. Ja en som conscients també que aquesta fórmula d'arribar a fer ús d'aquest habitatge no funciona si no hi ha propietaris que estiguin disposats a posar-los a disposició del públic. Per això és un dels motius que demanàvem de la proposta, que era la implicació directament de les administracions en aquest projecte, no? Mitjançant aquestes accions directes encaminades a dinamitzar aquesta fórmula. El que volem fer-ho bé i, per tant, intentem fer una pràctica, una prova, que realment després ens pugui permetre fer-ho més extensiu, no? Per tant, generar confiança als propietaris i sobretot a famílies o joves o altres col·lectius o sectors que puguin beneficiar-se del que representaria aquest contracte de masoveria urbana. Incentivar els propietaris per tal de que arribin a un acord amb el masover serà ja més difícil i us ho diem amb experiència perquè nosaltres amb les entitats bancàries ja els hi vam proposar aquesta fórmula. Els diferents partits que tenen responsabilitats en altres administracions haurien d'obligar les entitats bancàries per tal de que entrin, si no en altres, almenys en aquestes fórmules. D'aquest tipus de contractació, la masoveria urbana, poden derivar-se problemes de gestió diàries per l'ocupació de la finca per part en aquest cas del masover i per part del propietari també. I entenem que convertir a l'Ajuntament de Terrassa, constituir-ho com si diguéssim en una espècie d'administrador de finques, que seria la funció en aquest cas d'intermediació en aquest contracte de masoveria urbana, és una funció que no li correspon. L'Ajuntament promourà una campanya per difondre la masoveria urbana i captar habitatges per omplir-los amb aquest sistema. I parlem ara de la mesquita de Can Anglada. Amb la normativa actual i la falta d'un projecte concret, la comunitat musulmana de la plaça de Catalunya pot ampliar la seva seu, tal i com ha expressat en una reunió amb l'Ajuntament. En resposta a una pregunta del Partit Popular, en el ple d'aquest dijous, la regidora d'Urbanisme, Carme Labòria, ha confirmat la intenció del col·lectiu de comprar una nau adjacent a l'actual i ampliar el centre de culte. El col·lectiu ha manifestat la seva voluntat d'adquirir la nau adjacent a l'actual centre de culte. Ells han fet una paga i senyal. Ells diuen que volen portar a terme, doncs, en algun moment
en cap cas de forma immediata, una possible ampliació i adequació dels espais de culte per tal de millorar les seves condicions materials i permetre la cabuda de les persones que actualment no hi caben. No tenim projecte, per tant, no sabem en què consisteix tot això. Depenent del que plantegi i del marc normatiu del moment, doncs, es podrà determinar si és factible o no. Amb la crisi i l'esclat de la bombolla immobiliària, les escales de veïns es veuen sovint ofegades per l'impagament de les despeses comunes als propietaris dels pisos, que en molts casos són promotores i bancs que tenen els habitatges que no es venen. El barri de Montserrat n'és un exemple. Al barri de Montserrat hi ha 542 habitatges. El 40% dels pisos s'han quedat buits perquè els propietaris han marxat o han estat desnonats. Els bancs són ara els titulars d'aquestes finques, però en la majoria dels casos no es fan càrrec de les despeses de les comunitats de veïns. El president de l'Associació de Veïns, Antonio Cazorla, afirma que només una quinzena d'aquests habitatges estan al corrent dels rebuts. Ya no están en manos de los bancos, sino que lo tienen a nombre de empresas que le gestionan el tema, y cuando das con esa empresa, cuando logras dar con esa empresa, te piden toda una serie de documentaciones que se las envía, y en el 90% de los casos no recibimos contestación ni tan siquiera para pagar la deuda. Y algunos que lo han hecho se niegan a pagar más de 2 años a pesar de que la deuda sea de 4. O de 5. Els veïns denuncien les dificultats per aconseguir que els bancs es facin càrrec de les despeses habituals i menys encara de les que són inesperades. Moltes escales ja no tenen assegurança, tot i ser obligatòria perquè no hi ha diners a la caixa per pagar-la. Calculen que cadascun dels més de 200 pisos que són propietat de les entitats financeres té un deute d'uns 700 euros. Només en aquest barri els bancs deuen més de 140.000 euros. A tot Catalunya deuen 40 milions a les comunitats de propietaris. El problema pot anar a més perquè els desnonaments no s'aturen. Aquest divendres al matí hi havia previstos 2 al bloc número 7. Una de les famílies ha aconseguit un mes de termini per negociar amb Bankia. Dimecres es va celebrar el Dia Internacional de la Pau i la No Violència. Coincidint amb aquesta commemoració, des del punt jove de l'Ajuntament s'han programat diverses activitats als instituts. Avui ha estat el torn del Torre del Palau, on s'ha parlat del fenomen dels informers. En l'època de predomini de les xarxes socials, l'agressivitat verbal s'ha traslladat en un àmbit on tot es fa públic i gairebé tothom ho pot veure. Per prevenir aquestes actituds, l'Institut Torre del Palau ha programat una activitat dins del Dia Internacional de la Pau i la No Violència. Informadors del Punt Jove de l'Ajuntament han projectat el curtmetratge Losers, de gran èxit a YouTube i que alerta de l'assetjament. Els alumnes han rebut pautes que poden seguir en cas de ser víctimes o espectadors d'un cas de bullying. Els últims mesos, la comunitat educativa ha posat alerta sobre els anomenats informers. Els informers és com unes pàgines que es van crear a Facebook i que es tractava de que qualsevol persona podia enviar un missatge a l'administrador d'aquesta pàgina i aquesta pàgina llavors ho publicava de forma anònima la gent ho va utilitzar per criticar i es va fer un mal ús. A Terrassa gairebé cada institut té el seu informer. Els comentaris que hi ha en general són força inofensius, més enllà del clàssic "m'agrada aquell o aquella". Normalment, l'administrador de la pàgina censura els casos d'insults i amenaces, però no sempre és així. Sí, en va haver un just quan va començar el fenomen i al cap de 4 o 5 dies es va tancar perquè l'institut va denunciar-ho. Va denunciar perquè hi havia comentaris agressius? Sí, cap a professors i cap a altres alumnes. Un dels principals problemes del bullying és detectar-lo. Ja aprofiten sobretot quan l'adult no hi és. I llavors és molt important que ells prenguin consciència que com a espectadors poden fer molt i que depèn de com s'impliquen, doncs llavors poden aturar la pilota. En el ple municipal d'aquest dijous, l'equip de govern, responent a una pregunta del Partit Popular, ha dit que l'Ajuntament s'ha posat en contacte amb els instituts per saber quina és la situació i per traslladar-los les recomanacions dels Mossos i del Departament d'Ensenyament. Moment ara pels esports. Joan Gutiérrez, bona nit. Què tal, Marta? Bona nit. El Terrassa afronta el desplaçament més complicat i més llunyà de la temporada, podríem dir. Sí. Toca anar a Sant Carles de Ràpita, un partit complicat el que té els homes de Miqui Carrillo. I és que la Rapitenca jugava la temporada passada a la primera catalana
i s'està convertint en un equip rocós a casa. Només ha perdut un partit al municipal, la Devesa. Tot i això, el Terrassa buscarà la segona victòria consecutiva. Carrillo té les baixes de Joan Roig i Jordi Vinuesa per aquest partit. El Terrassa ha d'afrontar aquest diumenge un desplaçament complicat al camp de la Rapitenca, un dels equips més forts a casa. Els de Montsià tan sols han perdut un partit al municipal, la Devesa, el de la primera jornada contra la Pobla de Mafumet. Després han sumat 3 empats i 6 victòries, la darrera aquest passat diumenge per 1-0 contra l'Europa. El conjunt de Miqui Carrillo, doncs, haurà de vigilar un adversari que destaca per la seva fortalesa física i els seus ràpids contraatacs. No és l'estil de joc del Terrassa, però la victòria contra el Vilafranca ha donat una mica d'oxigen a un equip que estava en necessitat de punts. Ara mateix, els de Carrillo són 11ens amb 26 punts, a tan sols 2 de la Rapitenca. Per combatre el joc físic del conjunt del Montsià, el tècnic del Terrassa no podrà comptar amb el seu davanter més corpulent, Jordi Vinuesa, que es va fer un esquinç de turmell en l'últim partit. Xavi Molist cobrirà el seu lloc. L'altre absent serà Joan Roig, sancionat per acumulació de targetes. Céspedes o Ramon Suárez seran el seu substitut al mig del camp. Carrillo, però, recupera el defensa Raúl Barrientos. 20 són els futbolistes amb els quals compta l'entrenador del Terrassa, després que el club no hagi efectuat cap incorporació en el mercat d'hivern. Arnau Llopart Carbó serà l'encarregat de dirigir el partit al camp de la Rapitenca, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel 95.2 ràdio. Encetem el bloc d'hoquei parlant de la selecció espanyola femenina. Adrián Locke ha donat a conèixer la primera llista de convocades per preparar els amistosos davant Irlanda. A València hi viatjaran 7 terrassenques de cara a continuar preparant el debut d'Espanya en la Lliga Mundial. El seleccionador espanyol femení d'hoquei, Adrián Locke, ha fet públic aquest divendres la primera llista de convocades per la concentració que el combinat nacional efectuarà la setmana vinent a València, una de les seus de la World League. En aquesta llista de 22 jugadores s'han inclòs 7 terrassenques: Chantal Giné i Júlia Pons, del Terrassa, Maria Tost, del Club Egara, i 4 jugadores que es troben jugant a Bèlgica: Georgina Oliva, Carlota Petxamé i Glòria Comerma, del Leuven, i Berta Bonastre, del Wellington. El líder de la Lliga, la Reial Societat, és l'equip que porta més jugadores a aquesta primera convocatòria, amb un total de 6. Durant aquesta primera concentració, del 7 al 11 de febrer, Espanya afrontarà 3 partits amistosos contra Irlanda, un dels seus rivals en aquesta Lliga Mundial. Una vegada finalitzi aquesta primera concentració a València, Locke haurà de descartar 4 jugadores, ja que només es poden inscriure 18 en aquesta competició. I no deixem l'hoquei, però parlem de la modalitat de sala. L'Atlètic s'ha classificat per les semifinals del Campionat d'Espanya, que ha començat avui a Madrid. El conjunt de Roger Pallarols ha guanyat els 2 partits contra Vallès per 6-2 i el tennis per 1-7. Demà jugarà contra el Pozuelo al primer lloc del grup. En canvi, el Vallès queda fora de la lluita per les medalles. Per la seva banda, l'equip femení de l'Atlètic buscarà aquest cap de setmana la classificació per la fase final d'aquest Campionat d'Espanya, que jugarà la setmana vinent al pavelló de la Gara. És en aquest mateix escenari on es disputa demà diumenge una de les fases sectors. El conjunt que dirigeix Oriol Fèlix debutarà dissabte contra l'INEF de Madrid a partir de les 5 de la tarda per enfrontar-se més tard al Sant Vicente d'Alacant. L'Atlètic, però, jugarà diumenge la seva classificació davant dels 2 rivals més complicats i amb els que ja es va enfrontar en el Campionat de Catalunya, el Júnior i el Polo. Només els 2 primers classificats de les 2 fases sectors que es disputen aquest cap de setmana tindran plaça per la fase final d'aquest Campionat d'Espanya. I acabem amb 2 apunts, un de bàsquet. Ahir a la nit es va avançar un partit de la 17a jornada de la Copa Catalunya Femenina. La JET es va imposar per 65-45 al Draf Gramenet. I l'últim, Marta, comentar que aquest diumenge hi ha una cita a Granollers, la mitja marató de Granollers, i tots pendents del que fa Jaume Leiva, l'agarenc, que intentarà fer una molt bona marca de cara a preparar-se per aquesta marató de Barcelona, on també té dipositades moltíssimes esperances. També. Veurem dilluns totes aquestes competicions esportives com han anat. Gràcies, Joan. I tant. Joan. Vinga, adéu. I encetem el bloc cultural i ho fem amb una exposició que aquests dies es pot veure al Centre Cultural de Terrassa. Es tracta d'un recull d'il·lustracions de l'artista Maria Rius, que es podrà visitar fins a finals de març.
El centre cultural s'omple de dibuixos i colors amb l'exposició Maria Rius i Camps, la mar d'imatges. L'exposició, que es podrà visitar gratuïtament fins al 31 de març, recull la trajectòria, les influències i l'evolució de l'artista a través d'una vuitantena d'il·lustracions originals. Amb una trajectòria de vertigen, amb més de 350 llibres i gairebé 20.000 il·lustracions, els treballs de Maria Rius es caracteritzen pel seu inconformisme a l'hora de no resignar-se a una sola forma de retratar el món, fet que ha generat un ampli ventall de possibilitats creadores, un autèntic mosaic de recursos i tècniques. Destaquen aquarel·la, pintura acrílica, alguns olis, carbonets i llapis de colors, collage, entre d'altres. En revistes, en jocs, en brodats i sobretot en centenars de llibres, les il·lustracions de Maria Rius multipliquen els angles d'aproximació, els seus punts de vista i esdevenen una portentosa exhibició plàstica. Entén la il·lustració com un treball narratiu, el que assumeix uns antecedents previs a la lectura del text i ho fa utilitzant la tècnica que més s'adequa al conte que interpretarà. L'exposició, que té com a comissariat Joaquín Noguero, s'afegeix a una llarga llista d'il·lustradors i, sobretot, il·lustradores que han anat mostrant els seus dibuixos al centre cultural. En aquest llistat destaquen referents al nostre país, com Pilarín Vallès, Carme Soler o Roser Capdevila. I acabem amb teatre. El Centre Cultural i Recreatiu de Pineda de Mar és l'encarregat de portar a l'escenari de la Sala Crespi l'obra de Tennessee Williams, Un tramvia anomenat Desig. Serà aquest diumenge 3 de febrer a les 6 de la tarda en el marc del 39è Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Un tramvia anomenat Desig és un text clàssic americà mil vegades portat als escenaris i també a la gran pantalla. Aquesta és la quarta representació dels 10 grups participants en aquesta 39a edició del Premi amb un muntatge teatral cada diumenge. Doncs d'aquesta manera arribem al final de l'informatiu d'avui. Nosaltres ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva atenció i que passin un molt bon cap de setmana. Adéu-siau.